Doncs el meu nom és Pau Icart, sóc aquí perquè sóc el guionista de la marató d'aquest any i bé, també n'he fet unes quantes més, em sembla la cinquena marató que havia escrit. I bueno, m'han demanat que us expliqui, us parli del guió de la marató, que en el fons bueno, l'he portat perquè bueno, em va fer gràcia que estigués tot junt. Hi ha presentadors que els hi diuen a vegades, fan una entrevista i diuen el guió de la marató te'l donen i és així. No, tampoc, vull dir, no ens passem. Són gairebé 300 pàgines ben bones, si en cas després us el deixaré perquè el pugueu veure. I bueno, tot això està escrit per un guionista, però diguem, hi ha molta gent implicada en poder fer doncs, el que és aquest document, que en el fons no és res més que un document que després ha de permetre que tothom sàpiga en qualsevol moment, com que és un programa que es fa en directe, sàpiga què passa en cada moment, què vindrà, què no vindrà, i de, bueno, de, doncs, perquè un tècnic de so pugui confirmar un moment doncs, quin és el convidat que vindrà després i li pugui posar el micròfon, perquè hi ha d'haver una actuació, perquè de salta qualsevol cosa, perquè els presentadors lògicament sàpiguen com se succeirà el programa, doncs s'escriu aquest guió. L'important no és el guió sinó és el programa, que és el producte final, però en tot cas us explico perquè tot va molt lligat. L'equip de la Marató és un equip molt gran, us he posat quatre diapositives. Hi ha un equip de producció composat per bàsicament un productor que és el que porta el control del pressupost. És un pressupost que mou molta gent, molts equips, molt de material. Compteu que són gairebé 15 hores de programa, amb la qual cosa doncs, hi ha molta feina pel mig. Aquest productor compta amb tres ajudants. N'hi ha un que és dedicat a tot el que és la producció de les connexions en directe. Sabem que per una banda doncs, hi ha, cada any hi ha doncs, la seu de telèfons, hi ha seus a Tarragona, Girona i Lleida, però a més també hi ha certes activitats, aprofitant que se celebra, sembla que són 1.600 o més activitats que se celebren a tot Catalunya per recollir diners per la Marató, és un dia doncs, que es fan moltes connexions en directe justament per intentar donar ressò i fer doncs, que sembli que la Marató no és només un programa de televisió, sinó que també la Marató es viu al carrer i de qualsevol poble, per gran o petit que sigui. No? Una miqueta doncs, de voluntat és aquesta, per això hi ha una persona encarregada d'aquestes connexions que bueno, al llarg del dia doncs, poden arribar gairebé a la vintena de punts de connexió. Vull dir que són molts. Després hi ha dos ajudants de producció que es dediquen al plató, bàsicament un per coordinar tot el que és malalts i metges, són moltes persones les que desfilen pel programa, n'hi ha que inclús tenen necessitats molt específiques, pensem que són malalts, hi ha gent doncs, que va connectada amb una màquina que li fa una diàlisi, que li fa mantenir certs nivells a la sang del que siguin, el mateix amb els metges, hi ha metges que ens fan demostracions científiques de certs aspectes, vull dir que es necessita una persona únicament per coordinar aquest tema a nivell de producció i una altra que és la persona que coordina durant el dia del programa tot el que són les actuacions i tot el que són posats famosos, gent VIP, doncs ja siguin presentadors de la casa o persones conegudes, rellevants, que decideixen anar a la Marató perquè se'ls convida i perquè doncs, bueno, ja sigui doncs, tenen potser alguna relació amb la malaltia o algun, no sé, han fet una cançó, per exemple, dedicada al disc de la Marató, etc. A més, doncs, aquest hi ha una persona que es dedica al tema de directes, un auxiliar de producció, i també hi ha un auxiliar de producció que es dedica doncs, a gestionar tot el que són públics. El públic no és el mateix des de les 10 del matí fins a la 1 de la nit, se'ns pensirien, acabarien sense ganes d'aplaudir ni de somriure ni d'entendre què està passant. Llavors es va canviant. Llavors és una persona doncs, que ha de coordinar, em sembla que són 200-250 persones per cada franja, són quatre franges que ja us explicaré, amb la qual cosa és molta feina també de gent que corre pel plató.
L'equip de realització consta bàsicament d'un realitzador, que és el que coordina tots els vídeos, i el dia del directe és la persona doncs, que des de primera hora fins a última està al control de realització, donant pas i seguint, bueno, fent tota la realització, càmeres, vídeos, etc. Té dos ajudants de realització que són encarregats de fer vídeos, i veurem més endavant que són crides i que són vídeos de malalts. Però bàsicament us faig una miqueta d'introducció. Les crides són tots aquells vídeos, per exemple, de persones conegudes o inclús de malalts que ens parlen, ens fan una petita decla del que es tracta la marató d'aquest any, o doncs, també per recordar coses que s'han de donar diners, recordeu la importància, etc. No? I malalts doncs, són tots aquests vídeos que es graven. Tot el malalt que ve a la marató també se li fa un petit vídeo de resum en què també se'l pot veure a casa, en el seu entorn, ens pot explicar, ens dona una visió diferent que no pas els 4 minuts d'entrevista que tenim en el plató. Lògicament, són moments que qualsevol persona estem més nerviosos, ens costa més explicar-nos, llavors per això es fa un vídeo per poder captar aquests moments d'interioritat, de poder reflexionar. Són entrevistes que es poden gravar en un o dos dies en l'entorn que es vol, vull dir que permeten realment aprofundir molt en el que es vol i en el que també una miqueta com a programa volem treure d'aquesta persona. No? Vull dir, ja ho sabeu que per treure els vídeos aquests poden durar 2 minuts, 3 minuts, necessites una bona entrevista per justament agafar els talls que t'interessen, que siguin doncs, explicatius, informatius, però també siguin emotius. No? Vull dir, això també d'alguna manera es busca, no? a la marató. Val, i després hi ha una tercera part d'aquest equip base, després el dia de la marató, lògicament això es multiplica per moltíssim, però aquest és bàsicament l'equip que fa el programa i que el porta endavant des de més o menys uns 3 mesos abans. Tot l'aspecte de continguts, hi ha un director que és, en si és responsable de tot el programa, el que passa que incideix molt en l'aspecte de continguts, perquè bueno, lògicament doncs, el realitzador respon de la banda de la imatge i el productor del pressupost. No? Llavors, a més, hi ha dues persones, dos subdirectors, hi ha un subdirector mèdic i un subdirector que porta el tema d'entreteniment. Bueno, aquest any eren dues noies, vull dir que direm doncs, dues subdirectores. L'aspecte mèdic és per que, com us podeu imaginar, tot el que fa referència a malalts i metges i tot això mou diners, mou interessos. Els metges que surten a la marató bàsicament són trets d'hospitals públics, això és important destacar, no hi ha un interès privat, no hi ha una empresa farmacèutica, no hi ha una empresa privada darrere amb uns interessos, sinó que primen els interessos informatius per sobre dels comercials. No? I això, doncs, avui en dia, com està el panorama televisiu, realment és una cosa que la televisió pública TV3 ho està intentant mantenir pel poc que pugui, no? Amb la qual cosa, doncs, per això hi ha una persona dedicada únicament exclusiva al tema de metges per coordinar, saber qui són, qui parlarà i qui és la millor persona i més indicada per parlar de segons quin tema, no? Amb el tema de l'entreteniment, doncs, estem parlant, clar, lògicament, també tot el tema de música i actuacions, doncs és un país que hi ha molta cultura, hi ha molta música, hi ha molta cosa doncs, que també s'ha de primar i s'ha d'intentar doncs, trobar les millors actuacions, a més de totes les parts que són, bueno, que poden ser circ, tot el que sigui una miqueta actuació que hi ha dintre del programa. Val? A més, també hi ha un redactor de malalts, que és la persona que única i exclusivament durant mig any s'està empapant, coneixent malalts i sapiguent doncs, qui són els més característics, que s'expliquen millor i que ens poden servir més pel programa. Val? Després hi ha un redactor de vídeos i un guionista, que en aquest cas doncs, era jo. El redactor de vídeos, ja veurem més endavant quins vídeos fa i per què. Val? Tenim una miqueta el panorama de l'equip, qui és i bueno, què fa una miqueta per sobre. No? I ara us explicaré una miqueta el meu cas aquest any. Cap al mes de maig em truca el director de la Marató, jo ja havia col·laborat diverses vegades amb ell, i em comenta que
bueno, que aquest any torna a ser director de la Marató, que si m'interessaria tornar a treballar amb ell, dic que m'encantaria, lògicament, i a més em comenta que hi ha una part inicial que és el Videoescoles, no sé si algú sap de què es tracta, és un, bueno, dintre de tota la campanya de promoció de què és la Marató i per explicar-ho doncs, a tot el jovent del país s'organitzen una sèrie de xerrades, bueno, no només per explicar què és la Marató, sinó també és una campanya de sensibilització. Llavors doncs, es fa un vídeo cada any d'uns 10 minuts per explicar la malaltia, per donar alguns casos, i llavors em va comentar que si m'interessaria també, a més, aquest any fer el guió del Videoescoles. La particularitat que tenia aquest vídeo era que el que volia era que barregés aspectes de realitat, que traiem doncs, de diferents malalts que ens explicarien la seva història personal, i això ho barrejaríem amb petits fragments de ficció, gravada per actors i actrius coneguts que, bueno, que en aquestes ocasions doncs, cedeixen a col·laborar gratuïtament per poder-nos explicar, doncs, bueno, per poder col·laborar, no tenen aquesta part altruista que també és molt, molt lloable. I llavors doncs, calia dramatitzar algunes d'aquestes situacions del que és un trasplantament o que viu un malalt que ha de ser trasplantat, o també l'altra part de la moneda, que és la persona que perd un familiar i decideix o ha de decidir donar els òrgans del seu ésser estimat en adopció. Si us sembla, porto el vídeo, dura 15 minuts, veurem petits fragments, perquè ens fem una idea entre tots doncs, de què era, com anava i de què és aquest vídeo. I així una miqueta ens serveix posar-nos també el dia doncs, de què és la Marató. Aquí. Sóc aquí gràcies a un trasplant. Sí, però si no, vamos, és que segur que no sóc aquí. Sí, les complicacions eren més de les que em pensava. El fetge estava fotut, però els pulmons també començaven a fallar. I vaig acabar anant amb oxigen a l'escola. A vegades em preguntava, ostres, jo què he fet, no, per mereixer-me això? Jo que sàpiga no he sigut mala nena. I dius, ostres, no, no ho entens. I és una pregunta que em sembla que ningú me la podrà contestar. I per què a mi? Fer un trasplantament seria el més a prop de curar. Quan alguna cosa no funciona, el canviem per una part que sí que funcioni. Avui dia es poden trasplantar òrgans, teixits i fins i tot cèl·lules. Bàsicament podríem dir que els òrgans salven vides i que els teixits milloren la qualitat de vida. Una persona que no pot veure i que gràcies a un trasplantament de còrnia pot veure, doncs evidentment no li estem salvant la vida, però jo penso que aquest canvi tan radical de vida doncs, quasi que li estem salvant. No? Bueno, jo davant dels meus companys a vegades em sentia com un bitxo raro. Perquè veies que tothom feia coses, ens ficàvem al pati a jugar i tot jugava i feien futbol o es ficàvem a jugar. I jo sempre estava en un raconet, sola per tant a tothom. La veritat és que quan em van dir que m'havien de trasplantar no m'ho vaig prendre gaire bé. Pensava que bueno... Tira una mica endavant, Per això entrevistes... Home, deixa'm anar a la Clàudia. No, Cristina, vols fer el favor d'ajudar-me? Hòstia, no puc fer el que m'agrada. Quan siguis gran. Potser no seré mai gran,
És de l'hospital. Sí? Sí, sí, sóc jo. Vol dir ara? Ara mateix? Sí, sí. I això vol dir que l'operen avui, tan ràpid? Quan em van avisar a dir-me tenim un fetge, al principi no t'ho creies, dic, ai, em vaig quedar com paralitzada, dic, no pot ser que hagi arribat el moment. I llavors coordinem l'extracció dels òrgans amb la intervenció del receptor, és a dir, que van molt a la vegada, van molt parades, perquè els òrgans, a diferència dels teixits, tenen un temps per ser extrets i posats. Acaben de trucar de l'hospital. Tenen un fetge per mi. Ostres, que bé, no? Tinc molta por. Ja. Ei, tot anirà bé, eh? Ja veuré. Si no ens tornem a veure, m'has de prometre una cosa. Que no t'oblidaràs mai, Gavi. T'ho prometo. Es diga? T'he de deixar. Ei, moltíssima sort. Adéu. Puc entrar? Hem d'anar cap a l'hospital. Ja ho he sentit. Que bé, no? No sé si estic preparada. Jo tampoc. Tu tens la possibilitat de viure aquí, t'ha donat el fetge, ja no. Vinga, va, no el fem esperar. Mare, què? Ho saps, eh, que destino? I tant. Jo també. Jo estava patint molt, moltíssim, però jo podia ajudar a altres mares a somriure. I, bueno, vaig pensar que si jo fos a l'altra banda, si el meu nen necessités un òrgan, jo és que agrairia tant que algú m'ajudés. Bueno, és un moment molt, molt, molt delicat, perquè evidentment el coordinador es posa al davant d'una persona que acaba d'una família que acaba de perdre a una persona estimada, no? Llavors, doncs, ha d'estar una mica en situació d'ajuda cap a aquella família, perquè aquella família pugui decidir o pugui donar aquella resposta en la millor situació possible. Bueno, més o menys. Sento, però és que si no, no tindrem temps de tirar endavant. Ens serveix una miqueta per posar-nos això, no? Començar a entendre com comença la marató, això és, ja dic, el mes de juny, se sap de què anirà la marató, hi ha els primers testimonis, però bueno, bàsicament en aquí comença realment el camí que arriba doncs, el 18 de desembre amb el final amb el programa definitiu. No? Ja dic, això és la campanya que es fa per les escoles, si després tenim temps, i de totes maneres tot aquest material el podreu consultar, vull dir que quedarà penjat, aquests vídeos els podreu veure i tot això. Ja dic, això és la campanya que s'inicia a les escoles. Puc tancar o no? Ara. Per tal d'explicar doncs, en què consisteix la marató i quines bueno, doncs, malalties és i donar una miqueta d'informació amb els nanos. Molt bé. La marató. Hi ha una miqueta, quan arriba el mes d'octubre, passen les vacances, es munta el vídeo, ens plantem el mes de setembre-octubre, comença ja a implicar-se ja tot l'equip, entren totes les persones de redacció, més o menys, entren més ajudants de realització i de producció, és quan es comença ja a establir una miqueta el programa. El programa, diem, bueno, a mi em diuen, anaves a escriure la marató i el primer cop vaig pensar, mare meva, i això, per on començo, no? Vull dir, 15 hores de programa, doncs has de començar una miqueta a separar, no? Allò de divide y venceràs, doncs una miqueta t'ajuda a començar a veure que les coses tampoc no és tan mastodòntic, no? Tampoc hauré d'escriure un guió de 1.500 pàgines, no? El primer que quan arribes t'expliquen és que hi han 4 franges que es divideix el programa, i també 4 franges que es divideixen a nivell de continguts. No? La franja del matí, que va de 10 a 2:15, només bueno, s'interromp el Telenotícies migdia, és a dir, lògicament aquest dia la programació de TV3 ja se sap tothom que queda totalment
hipotecada per la marató, excepte doncs, les dues pauses del Telenotícies. La tarda i vespre, que és bueno, doncs, des que acaba el TN del migdia fins que comença el del vespre, són dues franges que nosaltres li diem, ens serveix també doncs, per poder esquematitzar i tenir més capacitat per saber què hi haurà cada una de les franges. I després la franja de la nit, que comença un cop acaba el Telenotícies vespre i el temps, i s'allarga fins la una, punts suspensius, perquè en si doncs, arriba un moment com que ja no estàs marcat per que a les 21 ha de començar el TN i no pots anar 5 minuts tard, doncs llavors això vol dir que et relaxes amb el temps, no? I pot ser doncs, que passis mitja hora, potser inclús una hora, no? Depèn de com vagin les coses. En total, d'hores de programa, són 13 hores i 20 minuts, això el que teniu la suma d'aquí, sempre acaba siguent gairebé, potser més o menys cap als 14, les 14 hores. Però per escaleta ens marquem aquesta idea d'acabar a la una, tot i que, ja dic, més endavant pugui allargar-se més. Això, bàsicament, serveix, com deia, per començar a dividir, és a dir, què anirà al matí, què anirà a la tarda. Lògicament, tot això també en uns criteris d'audiència i d'intentar doncs, que les coses més potents passin justament a l'hora que hi ha major audiència, perquè no oblidem, és a dir, tot i que és un programa de divulgació, és un programa que pretén recollir diners, estem en una televisió i el que compta és l'audiència de cara als anunciants i doncs la cadena també pugui fer una suma. L'audiència de la Marató, després en parlaré, és suficient bona durant totes hores del programa, no? Evidentment, lògicament, mitja hora abans del Telenotícies vespre fins a una hora després són els moments de màxima audiència. En tot cas, ens serveix ja matí, tarda, vespre i nit per començar a separar. Què vol dir? Doncs que hi haurà... Jo començaré com a guionista a escriure al matí, un altre document tindré a la tarda, un altre document al vespre. El mateix passa amb l'escaleta, per exemple, que aquí en tinc un tros, veieu? Escaleta, franja matí, escaleta, franja tarda, el guió també comença matí, si mirem més pel mig trobarem la tarda, etc. Tinc trossos de guió per ensenyar-vos. Val, però bueno, això ens serveix bàsicament, com dic, per organització mental de cada un dels de l'equip. Bueno, abans d'entrar amb els elements del programa, hi ha una cosa, és a dir, quan jo escric el guió, sí que realment començo bon dia a tothom, però us podeu imaginar doncs, que abans hi ha hagut una feina d'ordenar tot aquest material. Com es fa amb la Marató i com es fa amb la majoria de programes? Amb la Marató treballem amb una pissarra, bueno, tenim quatre pissarres, cada una per aquestes franges. En elles anem, com deia, col·locant els elements segons la importància o segons el moment del dia que han de passar. Llavors es va dient, bueno, doncs més o menys ja sabem que al matí cabran unes quatre actuacions, uns quatre malalts, uns cinc metges a la tarda, i més o menys tot això es va treballant i es va posant en aquesta pissarra. El segon pas és començar a muntar això ja en una escaleta, és a dir, tot i que no se sap exactament els temps, però s'ha de començar a muntar. Qui ho munta això? Doncs hi ha una reunió més o menys un mes abans de començar el programa en què hi ha un cop tenim aquesta mena de brainstorming, que són les pissarres on hem anat apuntant totes les actuacions, metges, malalts que apareixen al programa, és hora de tot això ajuntar-ho i posar-ho en una escaleta. En què decidim? Començarem per l'entrevista amb un malalt. Després continuarem amb una actuació. Després, que és això justament, fer l'escaleta. No se li inclouen temps encara en aquesta primera escaleta. Més o menys sabem que una connexió amb més de 5 minuts serà massa. Una entrevista amb un metge malalt també es compta en uns 4-5 minuts. Un vídeo de promoció, un minut i mig, 2 minuts. Llavors, aquí comença la feina de fer l'escaleta. Perquè veieu com és l'escaleta... Aquesta és l'escaleta del matí. Perdó, el ratolí. Bàsicament,
Coneixeu esqueletes? N'heu vist? Aquesta ens la van donar el dia que... Us van donar l'esqueleta del programa, val, sí. Llavors ja sabeu que el que és molt important, sobretot en un programa que és com el de la Marató, que és en directe, és controlar el temps. Lògicament, sabem que al migdia, a l'hora que ha de començar el Telenotícies migdia, hem d'acabar nosaltres, amb la qual cosa hem de saber quin temps va. Llavors, per això tenim l'hora, justament aquí, la durada de cada un dels blocs i després el temps que dura cada un dels ítems. Vull dir que si teniu l'esqueleta, més o menys la coneixereu i sabeu quins elements hi ha. Llavors, bueno, començàvem, arrencàvem, lògicament el primer que ve, careta, després tenim la presentació de la Marató. Aquí veiem doncs a on és que està cada un dels programes, dels presentadors, o d'on ve, diguem, la persona que parlarà. En aquí, doncs, si és un vídeo, si hem de parlar amb la banda, etc. Llavors si hi ha observacions doncs a nivell d'àudio, de grafisme, etc. Llavors doncs, bueno, la veureu, però comentem una miqueta, llavors hi ha, un cop feia la presentació, deixem un minut i mig més o menys. Bueno, això es fa una mica a ull. El guionista després, jo, el que escrigui ha d'anar una miqueta d'acord amb el temps que se li ha assignat, també. Més o menys ja l'experiència et va dient que un minut i mig en televisió doncs, és molt de temps. Compteu que, per exemple, els vídeos del Telenotícies, hi ha vídeos que duren 20 segons, n'hi ha vídeos que duren 40. Que et donin un minut al Telenotícies vol dir que, bueno, que la notícia és la bomba, no? La qual cosa, tot va, com ja sabeu, molt comprimit. Llavors el que anàvem fent, doncs, és molt important a la Marató, com que és un programa en directe, tenim coses que passen al plató i coses que passen a fora. I a més tenim vídeos. I a dintre del plató hem d'anar d'una entrevista amb una actuació, mentre a darrere anaven muntant l'actuació, de cop i volta hem hagut de muntar un set a davant per poder posar un malalt específic, el que sigui. De cara a fer, és a dir, quin és l'ordre que fem seguir quan muntem l'esqueleta, bàsicament intentem que hi hagin coses al plató, hi hagin al mig, com ara, un minut i mig d'un vídeo que ens permet sortir del plató, tenim un minut i mig per treballar dintre del plató i tornar al plató. Tornem al plató, pum, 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 tornem a marxar, tenim un vídeo, amb la qual cosa intentem fer anar i tornar, anar i tornar, anar i tornar, així sempre al plató es pot treballar tranquil·lament, sense problemes. El mateix és una miqueta amb l'emotivitat. Intentem, quan fem l'esqueleta de la Marató, ajuntar coses, és a dir, clar, lògicament, a vegades et penses, home, posar un vídeo del Polònia justament després d'una persona que et diu que li queden 3 mesos de vida, doncs a vegades és fort. El que passa que sí que funcionen aquests contrastos. I en un moment de molta tensió dramàtica, per teoria del guió i aquestes coses, sabeu que un moment també de distensió, és a dir, que permeti a l'espectador reposar tota aquesta emoció que ha sentit, també és molt positiu, amb la qual cosa no és... És a dir, això que a priori sembla que això, posar els polònios fent l'índio al costat d'una persona que diu que s'està doncs, morint o que ha estat molt a prop de la vida, no és realment problemàtic. És a dir, si us hi fixeu, bé, amb la Marató, no tenim miraments greus. Home, sí que és cert que hi haurà coses que no les posarem, hi haurà coses que vigilarem, igual que vigilarem doncs, que tot sigui el més coherent, posarem les coses amb més interès en el moment de màxima audiència. Val? Llavors, com es tradueix això al guió? Doncs deia que hi havia aquestes reunions en què hi ha l'ajudant de realització, que és l'encarregat de fer l'esqueleta. Hi ha el guionista, que és l'encarregat de transformar tot el que diu la gent, les idees, en un text que tingui doncs, un interès, una gràcia, el que sigui. També hi ha el director, que com a persona que responsable del programa també està al corrent i decideix el moment en què es vol posar certes coses. I també hi ha el realitzador com a persona responsable de tot el que és visual, de que doncs, bueno, no hi hagi doncs, això, no? Un excés de vídeos, un excés de coses que són potser més estàtiques dintre del plató, etc. Llavors, doncs, bueno, entre aquestes quatre persones
es va fent aquesta escaleta, es van donant temps, es van repartint una miqueta tot el temps, el pastís que hi ha per la marató. Està clar, lògicament, que les entrevistes de malalts, si la persona encarregada de fer les entrevistes del malalt diu aquest malalt, perdó, aquest malalt és molt interessant, explica coses molt, molt divertides o molt tristes o explica molt bé el que sigui, tot això farà doncs, que potser en un moment de dubte, en lloc de dir doncs, 4 minuts, li posem 5, per exemple, o n'hi posem 3 o el que sigui. No? Això és el que passa. Això... És a dir, no és estanc, no? Vull dir que és un equip que tothom es nodreix de la informació de tothom per poder conformar doncs, el programa. No? Val, i això doncs, es tradueix, no sé si us ho van ensenyar el dia que vau anar a la tele, es tradueix doncs, amb aquest guió, aquest guió que... Ara. Que és això que teniu aquí, que és aquest totxo que tenim aquí, i bàsicament heu treballat amb guions, heu vist més o menys com es fan, com funcionen. Una cosa és el guió d'un dramàtic, d'una pel·lícula, d'una cosa doncs, que es grava en ficció. Una altra cosa molt diferent és el guió d'un programa. No hi ha un guió estàndard, no hi ha un format estàndard. Bàsicament, cadascú que s'ho apanyi com pugui. Aquest, diguem, l'he fet jo... És a dir, és meu, però és meu, em vaig inspirar en el moment que feia el plantilla amb una plantilla que m'havia arribat d'una gent del Terrat de quan feien el Bonafuente TV3 que tenia uns accessos directes per poder canviar, és a dir, per passar del que és una caixa de vídeo a una acotació d'una acció a un presentador per poder-ho fer amb uns accessos directes. Em vaig inspirar també amb el guió que tenia en el club, per exemple, per poder doncs, imitar, per exemple, coses com anava molt bé el tema de les actuacions. El tema dels calaixos és comú a tot arreu, això sí que és els vídeos... serveix per remarcar, és a dir, senyors, aquí hi ha un vídeo, no? Llavors, doncs, és molt fàcil de llegir, simplement va de dalt a baix, com si llegíssim una novel·la, Això, bàsicament, són els títols, que serveix com que és un programa que, de cop i volta, et poden, el dia abans, una persona pot no poder venir una hora tant de canviar coses, saber, doncs, que on va una cosa, quin és el capítol per canviar-lo per un altre, doncs per això poso aquests títols. Tindríem doncs, que el programa comença amb el vídeo careta, jo aquí no poso el temps, no és important, tenim el temps a l'escaleta. Sí que és important saber que hi ha aplaudiments després d'aquest vídeo, i llavors tenim Xavi Espartac d'escenari cap a plaça, és a dir, vol dir que començaran a l'escenari i acabaran a plaça. A plaça normalment ens referim al mig del plató. A més, bueno, aquesta idea doncs, que la plaça és on conflueix tot i tothom. No? Abans d'establir tot això, doncs, parlem amb el realitzador. Com vols parlar de l'escenari, de plaça, de grades, de públic, etcètera, tots aquests llocs on s'han d'acotar. No? I llavors, bàsicament, doncs bueno, és començar a llegir com si això sí que fos una pel·lícula. Cada un dels presentadors té el seu part de diàleg. He de dir que el fet que hi haguessin dos presentadors a l'hora d'escriure complica una mica la tasca perquè, lògicament, has de començar a repartir joc. Si, com deia, hi ha un canvi d'ordre pel que sigui, perquè el lloc on volies connectar a les 10, de cop i volta et diuen que no tenen temps i hauràs de connectar a les 10 i mitja, has de començar a canviar coses, de cop i volta et pots trobar que algun moment passava que el mateix presentador havia de donar pas a 3 coses seguides i l'altre no sortia. Bueno, llavors, doncs, per això es va fer a última hora aquesta repartició dels papers, amb la qual cosa doncs, jo anava escrivint sense assignar. La presentació, el mateix, vaig fer una miqueta una presentació estàndard del que les coses que s'havien de dir i a última hora va ser quan vam retallar cada un d'aquests diàlegs. I si us sembla, us poso el tros del vídeo que apareix d'aquest ratolí
Va, molt estrany. Com hem vist, hi havia la careta aquesta, hi havia els aplaudiments, i veiem llavors els dos presentadors que anaven cap a classe. Aquest és la careta de l'inici del programa. Bon dia, Catalunya. Fa molts dies, setmanes, mesos que esperàvem aquest dia i ja el tenim. Tot arriba. Tot arriba. Tot arriba. Vale, més o menys, eh? Ara veiem, repassem un moment el que havia posat en el guió i veiem, doncs, que on el guió deia... Bé, això són coses que passen, que es decideixen a última hora amb els assajos. Una pregunta, se suposa que tenen teleprompter? Tens dos? Sí, ara, sí. Sí, això... Bé. Bueno, què passa? Se m'ha revelat el... Ara. Més o menys, Bon dia a tothom, bon dia a Espartac. Ha dit exactament el mateix, Abans per això veiem que posava d'escenari cap a plaça, Exactament el mateix. L'únic que ha arribat tard són els aplaudiments, Hauria, aquí el regidor hauria d'estar. L'Espartac respon, bon dia Xavi, bon dia Catalunya. Fa molts dies, setmanes, mesos que esperem aquest dia. Ja ha arribat. Sí, en aquest moment, és a dir, els presentadors tenen prompter. És un dels temes més debatuts a la Marató, de si el presentador vol anar amb prompter, si vol anar amb targetes. Lògicament, el prompter sempre dona una seguretat, perquè és impossible aprendre't 15 hores de programa. Llavors, doncs, es posa un teleprompter, hi ha una persona encarregada d'anar passant en tot moment el que hi va haver-hi, i els presentadors tenen el teleprompter a vista per poder tirar sempre que vulguin. Ara bé, és a dir, el teleprompter no és tot flors i violes, també hi ha problemes. Quins problemes porta? A nivell tècnic, perquè tens una càmera pràcticament hipotecada simplement a donar només donar passos pel presentador, perquè no es pot moure de la mateixa manera, perquè no la pots posar a qualsevol lloc, perquè sempre ha d'estar disponible i mirant cap al presentador. Una altra cosa que passa, el teleprompter tampoc és una pantalla tan gran, posem-nos que és una pantalla així, segons des d'on estiguis, tampoc és tan fàcil llegir fàcilment el prompter. Llavors, a més del teleprompter, que és aquest aparell que es posa davant de la càmera, hi han dos plasmes, doncs més o menys d'aquesta mida, en els que també es passa el teleprompter, que estan amagats entre l'escenari, perquè si en algun moment el presentador es perd, no accedeix a veure el teleprompter, tingui, per dir-ho d'alguna manera, la xuleta allà al costat, en dos laterals del plató. A més, els presentadors tenen unes targetes que són les que els serveixen amb ells també com a guia on s'han pogut apuntar tot el que hi passa, és a dir, tot el que ha de passar en el programa. Amb el tema de les fitxes, doncs hi ha tota una història, perquè la pregunta és qui les fa, les fitxes? Històricament, el departament de producció agafava el guió, anava retallant i anava enganxant. Des de fa un temps el departament de producció diu que això no és feina seva, que és feina del departament de continguts, i que llavors doncs s'ho facin. Que lògicament qui dels continguts sap què hi ha a les fitxes i què hi ha d'haver? El guionista, amb la qual cosa la feina recau amb el guionista l'última setmana, un cop ja s'ha tancat el guió, escriure el guió definitiu, adaptar el guió
per les fitxes perquè es puguin veure i perquè els presentadors puguin tenir el guió. Què passa? Si tu et poses en les fitxes tot el guió, també és molt difícil, és a dir, has d'anar canviant la fitxa cada 15 segons perquè ja ho has passat, amb la qual cosa tampoc hi pot ser tot en les fitxes. Hi han dos més o menys formats de cara a fitxes que, aviam si el... Tot això és invenció una miqueta de l'experiència i del fruit, perquè tampoc, és a dir, no hi ha res escrit, eh? Aquí tenim, per una banda, per exemple, les fitxes que vam escriure aquest any. Els presentadors, és a dir, això és un format d'IN A5, està paisat, és justament el que hi havia, veieu que canvia, en la primera fitxa, eh? I en la primera fitxa, amb els presentadors, amb l'espectacle i amb el Xavi, vam decidir que hi posaríem més o menys el guió tal i com estava. Ells preferien tenir el guió. Siguent dos presentadors era molt fàcil, mentre un està presentant, l'altre estava a fora amb mi repassant el que hi hauria d'haver després, el que vindria després, amb la qual cosa doncs, era fàcil. I en recorda tant d'això i fes clar aquest tema i recorda que al final va un vídeo. Però en tot cas ells volien això, tot el text per poder-lo anar explicant. Llavors, doncs, bueno, això són les fitxes. No hi ha tota la informació, és a dir, simplement en el moment que acaba i anem a vídeo, ells no cal que sàpiguen que hi hauran tres vídeos diferents en aquí, no? Simplement, doncs, ells, per ells anem a vídeo i ja està. Doncs això és el primer bloc de fitxes, no? Connexió, inici, fira, sí que és important saber la localització, qui dona pas i des d'on, i un cop això, doncs, el text. Què passa, doncs? Que si tenen 20 segons per esperar, fan un moment, repassen la seva frase, la rellegeixen i diuen, ja me'n recordo. Val? Això seria el format del guió adaptat doncs, a les fitxes. Ara bé, en un programa en directe, és arriscat també, com deia, no? Vull dir, has d'anar com canviant constantment de fitxa, és molt enfeinat. Llavors, amb un programa que es deia Nit 25, que vam fer amb l'Albert Tom, que era per celebrar els 25 anys de TV3, ell va dir, diu, és que no em servirà de res que em posis aquesta fitxa perquè no ho llegiré, perquè passen tantes coses, hi ha tanta informació, hi ha tant de programa que no em servirà. Llavors vam acabar decidint que, com que hi havia... Doncs ell més o menys se sabia el guió, vam tenir temps per poder acabar el guió amb temps i se'l va poder llegir, vam acabar fent una miqueta un esquema, un petit esquema en el que, tot i que segueix havent-hi el títol, segueix havent-hi el presentador des d'on parla i el que passa, com que només hi havia un presentador no calia posar el seu nom, i en aquí el que li anava posant era o frases molt identificatives del que havia de dir, un moment, què vol dir un moment? Doncs, bueno, ja sabíem que començava a tocar i llavors ell interrompia, i deia un moment, tothom para, I llavors, elements importants, doncs, del que havia de dir, que demà, l'endemà era la diada, de que aquesta nit també celebrarem la diada, que comença la nit 25 i fins ara mateix. Ell més o menys ja sabia què volia dir, amb la qual cosa doncs, això li servia d'un esquema. Després sabia que hi haurien aplaudiments, hi hauria un vídeo, i es despreocupava. Vull dir que això serien dos formats més o menys que es poden fer servir per fitxes. A partir d'aquí inventeu i feu el que us sembla més útil de fer. Val? Tornem en el guió. Repasso una miqueta avall, veient doncs, capítols, accions, diàlegs, vídeos... Això que diu Cairon aquí és, són els noms que van apareixent sobreimpressionats. Doncs si parla una persona s'ha de posar el nom de la persona que parla, si és un directe posar des d'on, etc. I més o menys doncs, així es va escrivint. Doncs si hi ha la directora de la Fundació, un vídeo, actualització marcador, accions... Qui ve? Què dirà? Una altra cosa difícil a l'hora de fer un guió.
Has de posar preguntes, com fas les entrevistes, has de posar les respostes. Jo al final he acabat optant per a una decisió que és més o menys meva, i és el mateix, és a dir, veniu molt carregades, que hi porteu aquí, Espartac, aquí posaríem els noms, i llavors, per la persona que ha de fer l'entrevista, perquè tingui informació, doncs li poso la resposta, porten l'esmorzar, són dolços de Benifallet, coc ràpid, es diu. Doncs tota aquesta informació la té el presentador per si la persona que l'entrevista no ho diu, doncs li pugui, és a dir, ell sàpiga què és el que volia amb aquella pregunta. D'aquesta manera, doncs, bueno, pot o reformular la pregunta o tornar-la a fer o canviar-la, el que sigui, més o menys en funció del que volem aconseguir. Val? Més o menys això pel que fa al format del guió i al format de l'esquereta. Més o menys us sona això? Esteu al corrent? Sí? Vale. La vau veure, la marató? Tota? Si haguéssiu tota... Jo crec que jo vaig estar allà, la vaig escriure i ja no la vaig veure tota, vull dir que no us amoïneu. L'assaig el vam veure tot. Vale. I ara... Val, elements del programa, és a dir, quines coses conformen la marató, quins continguts parlem, de què, de quines coses es tira, perquè clar, dius, 15 hores de programa, com ho omples això, no? Doncs bàsicament és aquesta llista que tenim aquí, és a dir, tenim entrevistes a malalts, normalment les entrevistes van acompanyades d'un vídeo, tenim també entrevistes a metges, que es poden convertir en certes vegades en shows científics, que el que fem justament amb aquesta voluntat d'explicar al màxim i de que la gent entengui el màxim, a vegades una entrevista amb un metge, doncs, home, doncs costa d'entendre o costa de seguir. Llavors, fa uns anys ens vam inventar aquesta idea del show científic, que bàsicament és poder fer com un petit experiment en directe, perquè la gent ho entengui i perquè la gent sàpiga de què va. Doncs això són shows científics, sempre acompanyats d'un metge que ens expliqui de què va. Això ho vam fer... Em vau veure? Vosaltres sabeu a què em refereixo? Sí. Sí? Els de polseres vermelles, no? Que anaven amb un... Correcte. Òrgan així, fosforit. El tinc aquí, el vídeo del polseres. I tinc també... el diari, ah, els havia fet molta vergonya anar als actors, no? On està? Perquè anaven tots els repetets. Bueno, és que si sí, tenia... Joves, zoom, vídeo, vídeo next. On està això? Inici. Bueno. No l'has creat, no? Bueno, no el trobo, aquests vídeos, mare meva. No passa res. Com que us els penjarem tots a l'aula, ho tindreu, no hi haurà problema. Doncs justament és això, és a dir, aquest dels polseres servia per explicar el lema de la marató, que justament és aquest de que un donant pot salvar 6 vides. I llavors teníem el donant, tenia uns òrgans, aquests òrgans es transportaven i anàvem donant a cada un dels polseres, que sí que anaven amb un mono de color negre, rapadet, i els va fer sentir un palet incòmodes. Però, bueno, en tot cas, servia per explicar aquesta idea, aquest concepte d'un donant pot donar 6 vides. Si no ho haguéssim fet així, ho hauríem fet en una entrevista, que moltes vegades una cosa que és parlada és molt més avorrida i ensupida que no pas, doncs, si tens aquest... Glamour, posem-hi, els polseres són coneguts, arrosseguen moltíssims adolescents i serveix això per donar una miqueta de llum i color al que és el programa, no? Serveix per parlar del programa, per parlar de TV3, per parlar dels actors que apareixen a TV3 i, bueno, lògicament, parlar dels polseres sempre dona, doncs, interès a la gent que pugui estar, més que no pas sentir un metge que parla de trasplantaments, segurament, no? Doncs, per això es fan els
els xous científics. Xous famosos, en aquest any n'hi havia pocs, però també a vegades ens ha passat de tenir alguna actuació o alguna cosa d'algun famós que decideix, per exemple, doncs, o cantar alguna cançó, com deia, de la Marató, o decideix enrolar-se en un d'aquests xous, per exemple, científics mateixos. Aquest any hi havia la Melora i l'Oltra, que feien una part d'un altre d'aquests shows, doncs una miqueta seria el mateix, no? Tenim també actuacions musicals de Max, de tot el que pugui ser espectacle de cara doncs, a la gent que pugui ser atractiu, doncs té cabuda la Marató. Llavors tenim connexions en directe, que són connexions amb activitats i connexions amb les seus telefòniques, que he dit Tarragona, Girona, Lleida, també el Palau Fira de Barcelona, Palau Sant Jordi ja fa 2 anys que no fem. Hi ha tot de vídeos dintre del programa, que són crides, que són 3D, que són vídeos de patrocinadors, que són vídeos col·laboradors, de donacions, de programes de tele, etc. Vull dir que hi ha un gran farciment de vídeos, us en posaré alguns ara, aviam si ens dona temps, i a més també tenim col·lectius. Col·lectius respon a la idea d'aquesta cosa que la Marató no només passa al programa, sinó que passa a tota Catalunya, que se celebren moltes activitats, que hi ha moltíssimes associacions que col·laboren, i vam pensar, això doncs va ser el director fa un parell d'anys o tres, de dir doncs per què no convidem amb aquests col·lectius que vinguin al programa i vinguin a explicar-nos què han organitzat. Des de llavors doncs, han desfilat bombers que fan calendaris, centurions romans de mer que surten als armats, avis de casals d'avis que fan pessebres, etc. Vull dir, totes aquelles associacions que tenen una vistositat que realment són molts, vull dir, tothom fa la Marató, no? I aquesta gent doncs també, i en aquest cas doncs se'ls convida. La funció quina? Vam pensar doncs per què no estigui relacionat amb l'actualització del marcador. Doncs ara que el marcador torna a ser actualitzacions, és un moment de festa, és un moment de portar a totes les persones que han ajudat a que aquest marcador es faci gran, i de cop i volta doncs els tenim tots junts en allà perquè ho facin. Hi ha una part d'entrevista que es fa en un altre plató perquè hi hagi més temps, perquè es pugui alleugerir la feina que hi ha dintre del plató, i hi ha una altra part doncs, que es fa en el mateix plató 1 de TV3. Vale? Aquest any, a més, com a continguts especials, teníem que eren els 20 anys de la Marató, això s'havia d'incloure d'alguna manera, i com ho fas? És a dir, fas tot un programa dedicat a això, has de fer una marató però has de recordar els 20 anys, quin paper li dones, convides a tothom, però clar, tothom no pots convidar. Vam acabar optant per una opció que penso, bueno, no és perquè l'hagi pensat jo, però penso que ha quedat molt bé. Dona un pes constant al llarg de tot el programa, però no cansa ni carrega, que eren fer uns petits vídeos, que eren aquestes crides que comentava, d'un minut, minut i mig, en què el presentador de torn o algun dels presentadors que havien presentat aquella marató explicaven la seva experiència, se li afegien imatges de llavors, perquè clar, lògicament, que et diguin jo me'n recordo de, però si no ho veus, doncs el fet de posar un vídeo et permet que puguis fer tota aquesta explicació juntament amb unes imatges, i tot això per al mòdic preu d'un minut i mig. Clar, si convides amb una persona i li fas explicar això i has de veure les imatges, mínim te'n vas a 5-10 minuts. 5-10 minuts per 20 anys són 100-200 minuts. Perdre 200 minuts de programa és moltíssim. D'aquesta manera, amb aquests vídeos, vam calcular que estàvem durant uns 40 minuts durant tota la marató parlant del resum, que, bueno, que ja és molt, però en el fons no carregues tantíssim. D'aquesta manera també alliberàvem tot el programa del que seria anar recordant són 20 anys, què hem fet en aquests 20 anys, perquè no fos molt pesat també. Ara bé, sí que hi ha un moment explosiu, que és el moment del pastís.
Se'ns va juntar en el moment del pastís, fixeu-vos, perquè és un moment realment que passaven moltes coses. Teníem, per una banda, el pastís. Havíem d'entrar. Quin pastís fèiem, com ho fèiem, bueno, això ja ho vam decidir. Teníem l'Albert Tom, que vam decidir que seria la persona que entraria al pastís o amb la persona que... Per què l'Albert Tom? Doncs perquè havia sigut el presentador l'any passat. Sempre es dona una miqueta una entrada amb el presentador i vam decidir doncs, que fos l'Albert Tom qui portés el pastís. A més, com que teníem l'Albert Tom, recordeu les titelles. Teníem unes titelles que l'any passat la noia, la Lia, se li declarava amb l'Albert Tom, aquest any havia de tornar a aparèixer. Era obligatori perquè les titelles tornaven a ser-hi. I a més, teníem uns personatges de parkour que feien unes acrobàcies superxules però que no sabíem on posar-ho. I tot això havia d'englobar-se en el mateix, just 5 minuts. I de veritat que va ser una feina complexa de dir, de cop i volta, com podem enllaçar una cosa amb una altra. Més o menys, la cosa va quedar... Què voleu veure, l'esquelet, el vídeo, el guió? Quasi bé. Mirem el vídeo. Correcte. Fer un programa de televisió aquí, doncs més o menys n'hem fet uns quants, però organitzar 1.200 activitats a tot Catalunya, jo crec que la marató de l'any passat de lesionats medulars i cerebrals era un any, diguem, amb testimonis especialment frapants. Jo recordo un que el recordo amb molt carinyo, que era el Raül Dumitratxe, que era un nen de Mollerussa. Bueno, això era el vídeo, perdoneu, però és que... Que anava vestit com jo, anava amb corbata, també anava amb una camisa i corbata. Tu vas amb corbata, normalment? Sí. Aquest és el vídeo que l'Albert Tom recorda la seva marató, aquests vídeos que comentava. Veieu que serveix per anar retallant, anar posant imatges. El programa més estimat que hi ha a Catalunya. Gerard, on estàs? Aquestes són les titelles de l'any passat. Tu tens nòvia. Però per mi... Aquest moment us poso el dia. Hi havia rumors que el Gerard Piqué tenia la nòvia a la Shakira. Teníem el Gerard Piqué i bueno, vam fer una reunió pràcticament només per dir li podem preguntar si té nòvia o no, si és la Shakira o no. I va haver una reunió dedicada amb l'Albert Tom, amb el director, amb el realitzador, amb el guionista. Em sembla que ho diu l'Albert. L'Albert era molt... li feia molta por, lògicament, com a persona que dona la cara, que doncs el senyor Piqué s'enfadés per aquest fet de dir, bueno, qui sou vosaltres per explicar doncs, la meva vida, no? Jo era molt partidari de que, bueno, algú s'havia de dir. Com ho fèiem? Doncs, bueno, al final vam acabar decidint això de dir, bueno, que siguin les titelles, no? És a dir, som nosaltres, però no és l'Albert Tom, ni és ningú, no? Pot quedar simpàtic, i es reserva el dret de no contestar, que al final és el que va fer. Va fer un somriure, lògicament, perquè se sabia, es parlava, però no estava confirmat encara. La foto del Twitter va sortir el gener, em sembla. Vull dir que... I en aquest l'Albert Tom en parla. Bueno, seguim. El primer dia que a mi això em va tocar i vaig pensar que això no era un programa de televisió, sinó que parlàvem de persones... Bueno, això us ho he explicat jo. Van reunir a TV3 tots els testimonis, tots els lesionats, cerebrals, medulars, que apareixerien diumenge a la marató. Jo la veritat és que jo no estava pel marcador. O sigui, que aquí estàs per 50.000 coses, però no estàs pel marcador. Veus que el marcador va pujant, i veus que va pujant bé, i que la gent va dir, fota'm, va molt bé, va molt bé... I va haver un moment que es va disparar. Es va disparar molt, i llavors ja tothom va tenir la sensació que allò podia ser el recte. Per tant, hi va haver com una injecció final per passar les últimes hores. I acabes de dalt de tot. Imagina l'Albert, no? Quants records? Quants records amb una marató acabada. Nosaltres portem aquestes més de 12 hores ja i els que vindran. El que passa és que, clar, la seva experiència estaria molt bé aprofitar-la, que vingués, perquè tenim ganes de celebrar aquests 20 anys de marató. Entra en aquest plató l'Albert Tom. Hola, què tal?
torna a venir aquella cosa. Sí, sí. Tu, eh? El records? Quina emoció, eh? Què et passa per dins? Home, des de casa, molta emoció, la veritat. Sí, sí. M'hem recordat molt dels lesionats cerebrals i medulars de l'any passat, no? Que també deuen estar veient aquesta marató amb uns sentiments especials, que sapigueu que hi ha 8.700.000 euros que estan treballant per vosaltres, ja, que avui se'n recolliran tants o més. I llavors la sensació també de que ja fa 20 anys, però només fa 20 anys, no? I dic, clar, sí, perquè només, perquè tens la sensació que amb només 20 anys hem aconseguit, sobretot la gent, no?, que això fos el Sant Jordi de Nadal, no?, que és un esdeveniment impressionant. Però ja fa 20 anys, perquè és que era l'any 2000. No, impressionant. Si és que abans ho dèiem, sabeu que quan va començar la marató no existia ni internet. Sí, sí. Llavors, vaig una mica ara tirant endavant, eh? D'aquí passàvem, doncs, recordàvem la seva, recordàvem, llavors entràvem al pastís, eh? És aquest pastís. Hem dit que és el millor pastís del món, però no ens ho hem inventat nosaltres, eh? Jordi Bordes, aquest pastís ha guanyat un concurs i ha quedat el millor pastís del món. Sí, vam guanyar la Copa del Món juntament amb el Josep Maria Rodríguez i el Julián Álvarez el mes de gener. Ens vam proclamar campions del món de pastisseria amb aquest pastís. I d'aquesta fet, suposo que de xocolata, eh? Sí, sí, aquí ja, hem portat una mostra, perquè ho veiéssiu, porta un cruixent de nou de pecan a la part de baix, una trufa de xocolata negra al 70%, un pa de pessic de nou de pecan, un cremol de vainilla... Tira endavant que aquestes hores, eh? Un gelificat de mango i passió. També, eh? I una molta de xocolata al 70%. Vale. Tenim el pastís. Hem parlat... El públic anem-vos preparant perquè sí que tindreu un trosset. I a casa, doncs, això que deia l'Espartac, compartiu-ho amb nosaltres en la distància. Jordi, Enric, Montse, moltíssimes gràcies. Podem retirar el pastís i alerta que no se'l mengi alguns que estan per allà baix, eh? Moltes gràcies, moltes gràcies. Uns amics teus, Albert, allà. Sí? Sí, sí. Em sembla que ja els veig. Ja els veus, òbviament. Marc, et prohibeixo que mossegues el pastís. Va, Lía, només una mica. Mira quina pinta té. Marc, home. Que no t'he dit. Va, sisplau. Marc, que no mosseguis el pastís. A què? Marc, Lía, què feu? És que es vol menjar el pastís. Que no, de veritat. No pots menjar-te el pastís ara així. Albert, has vingut. Sí, clar, que he vingut. Jo vaig allà on em conviden. Sobretot els caps de setmana, ja ho saps. Esteu molt guapos, eh? Ai, gràcies. Mola, eh? T'agrada? Sí, estàs molt elegant, Lía. Ai. Jo de gran vull ser com tu, Albert. Quin és el teu secret? El meu secret te l'explicaré després. Mira, el que he portat, a part del pastís, us he portat un altre regal per a la Lía i el Marc, però sobretot també per tota la gent que ens està veient des de casa. És aquest. Vale, explico una miqueta. Heu notat segurament que el diàleg entre els titelles i els presentadors era com estrany. Els presentadors no van donar ni un peu correcte als titelles. Els actors estan acostumats a treballar-se el text, allò, pregunta-resposta, i així és una miqueta com estan fets aquests gags. El perill de fer un programa així en directe amb tres presentadors estrella com són aquests, que diuen, és a dir, que són bons per això, perquè saben portar la situació al moment. El que passa, clar, no se sabien el gag de memòria. Llavors els titelles anaven esperant que els donguessin alguna cosa, però no. Llavors sabien de dir ells el que havien de dir els altres, i bueno, per això va quedar així com una miqueta estrany i complicat, i va ser allò en plan... Sort que ha passat, no?, aquest moment, el que passa que, bueno, s'havia de fer, no?, és a dir, com he dit abans, l'Albert, la Lía, l'any passat, la Lía,
figurava que li demanava per casar-se cada dos per tres, que estava enamorada de l'Albert. Havia de sortir si sortia l'Albert, perquè també sortien ells. Havia de sortir el pastís, havia de sortir els 20 anys recordats l'experiència. I llavors, a més, teníem aquests que feien totes aquestes espectacularitats, vull dir, de salts mortals, de parkour, diguem, d'acrobàcia urbana, que els volíem posar i no sabíem com fer-ho. Al final ens vam acabar inventant aquesta idea. Què veureu ara? Aquí veureu que la realització no em va agafar ni un per... Sembla que aquí ja tireu... El repàs... Gràcies als Born to Trace, que ens han portat això. El club de la Marató, dels 20 anys de la Marató. Un d'això que el regali? Per favor. Sí? Sí, home. Que... Aquí. Home. Amb ell? No. Sí. Oi, Lídia! No. Si te l'estàs anant. Mira. Veieu? A darrere hi ha un monitor, hi ha tota la gent, jo també estic per allà amb el guió. És com una mica un contraplano dolent. Oh, sí. Llavors... És el cub dels 20... No obris la boca. A la boca n'hi cabria? Ah! Bé, el cub dels 20 anys de la Marató. Et sento bé, Toni? Moltes gràcies. Ja ho saps. Clia, no ploris. Però si no sortís, sí? És que estic molt emocionada. No m'estranya, sí. Són 20 aquestes anys. Coses. Vols fer-li una altra pregunta a l'Albert, Lia? Sí. Quina sí? pregunta, a veure? Albert, quan et casaràs amb mi? Però si ho acabem de veure al vídeo, però si l'acabés Gerard Piqué et fots al salt. Que no ho veus. Que no ho veus. Però vaja, escolta, ja t'ho diré. Vols fer un petó? Sí? Ui, els anem. Quina pregunta? Ai. I segur que continues recordant aquelles actualitzacions de Marató, que són els moments més especials de totes les maratons. Sí, m'ha agradat molt una que heu fet avui amb el gos. El gos, està molt bé. Però seria bé que tu presentessis el col·lectiu que ve a continuació i anem tots plegats. Els he conegut ara mateix, els he conegut aquí fora. Són el col·lectiu de veïns de la Vall Fosca, que ahir van fer un sopar per la Marató i que fa 11 anys que fan un sopar per recollir fons per la Marató. Doncs va, que passin els veïns de la Vall Fosca aquí. Ja deu entrar endavant. Vale. Tot això que ha estat atropellat és en directe, passa, no? Vull dir, realment, tenir tantes coses com aquestes, a dir, us ho he dit al principi, eren molts elements que volíem ajuntar, que per guió quadra, la història més o menys quadra, sembla que va costar, és a dir, i ara aquests que salten, com els fem entrar en tot això, no? Doncs la idea aquesta del cub que li porten, bueno, aquesta idea doncs d'intentar justificar, no? Evidentment la realització és complexa, no van arribar a tot, però bueno, jo penso que és una gran feinada perquè penseu que això són moltes hores, moltes càmeres, molta gent allà treballant i bueno, es van sentir coses, àudio també falla en algun moment, però bueno, el que és important és això, que les coses, és a dir, tu vas tenint elements i la feina del guionista és una miqueta anar donant aquest sentit, anar teixint aquest programa, que les coses vagin com enllaçant i que tu des de casa sembli doncs, que tot quadra, que tot arriba, que tot és lògic i coherent. I em sembla que anem justos, no? És... Porto molta estona parlant.
Espera un moment, això, els vídeos... Val. El que us havia comentat de l'audiència, per exemple, també és interessant veure que de mitjana hi van haver-hi 379.000 espectadors a les 15 hores de programa. Això són xifres que potser ens costen d'entendre. La quota de pantalla, un 17,2, vol dir que de 100 persones, 17 n'estaven mirant la marató. Vull dir que això també és important de saber. És a dir, és una xifra de tot el dia, vull dir que és interessant. La franja més vista és, com us deia, una estona abans d'arribar al Telenotícies Vespre i fins una hora més o menys després començada. Entre el 20 i el 27%, quan estàvem normalment la resta del programa sobre una mitja de 17. I el que a mi més m'al·lucina és això, doncs que un 47% de la població de Catalunya, és a dir, un de cada dos pràcticament catalans, aquell dia va mirar com a mínim un minut de programa. Vull dir que són moltes hores, lògicament, però penso que arriba i arriba molta gent, almenys aquesta dada és important. A sota veieu que Telecinco hi va haver una cosa que ens va preocupar molt durant setmanes abans, i era que aquell mateix dia, al matí, es jugava la final del Mundialet de Clubs. No tenia drets TV3, els tenia Telecinco, i això ens fotia mig matí en l'aire. És a dir, realment l'audiència va ser molt baixa, és a dir, 1.130.000 espectadors, aquesta final del Barça. El Barça sabem que jugui a Telecinco, jugui a TV3, fa molta audiència. I en el seu moment ens va plantejar de dir, què fem? És a dir, perquè el partit començava més o menys cap a les 12. Hem de fer igual? Hem de contraprogramar? És a dir, anem i venem tot el peix que tenim en aquelles hores? O al revés, fem una marató, de cop i volta podem emetre, tenim dues hores per emetre el vídeo del documental sobre el disc de la marató, que això ja una miqueta ens ocupa aquest partit de futbol, més el videoescoles, alguna cosa més, i d'aquesta manera tampoc no cremem material que tenim pel programa. Vam estar pensant-nos, van més o menys fer aquestes propostes que es van enviar a direcció, i direcció el que va dir és no fem cas, nosaltres fem la nostra marató, seguim igual, i així ho vam fer, és a dir, els mateixos continguts van aparèixer si havien d'aparèixer en aquella hora, vull dir que no vam canviar coses especialment per la tele. Ara bé, la marató, ja quasi bé per acabar, és un programa de tele, va sobre, per recollir diners per la marató, però també va sobre TV3. Hi ha moltes, és a dir, tota la tele, diguem, es volca a fer alguna cosa per la marató. Llavors apareixen vídeos divertits, curiosos, amens, que són vídeos com aquest, per exemple. Už si zuby brousí, Jožin z Bášin, kouše se je rdousí, na Jožina z Bášin, koho by to napadlo, platí jen a pouze, praškovat si letadlo. Vull dir, programes, aquest era un que ens va fer la PM,
Apemes, Polònies, Cracòvies, tots fan un petit gag que, bueno, moltes vegades, doncs, com es fa des de nosaltres, es fa una petició, escolta, ens podeu enviar, ens podeu fer un vídeo, més o menys per recordar les maneres de donar, per recordar el que sigui, o en cas de gags de Polònia i Cracòvia, doncs són simplement gags que puguin ells després emetre, que parlin de la Marató. Bé, i això... El guió el fan ells, sí. Sí. És a dir, se'ls dona algunes indicacions, però el guió el fan ells, perquè bàsicament ells després el reemeten en el Polònia, o el de la setmana abans o el de la setmana després, va aparèixer un gag que parlava de la Marató. I, bueno, tinc moltes coses més, però fem... Parem aquí, no? Fem una pausa, 5 minutets, o voleu seguir com us sembli vosaltres? Teniu preguntes? Sí. Doncs comenceu. Bueno, la primera diapositiva exposat de l'equip de producció. Sí. Totes les connexions en directe que es fan, sempre hi ha una persona de producció a la connexió. Sí. Segurament l'equip de producció del dia de la Marató. Què has de dir? Doncs moltíssim, el que passa que no és, ja no és l'equip, hi ha una part de l'equip de gent que estan citada, que han de treballar, i hi ha una part de l'equip que són voluntaris també, és a dir, voluntaris de la mateixa casa, i llavors amb aquesta gent, doncs, si un voluntari sol treballar de productor, se'l posa en una connexió en directe. Has de comptar, per exemple, més o menys, cada una d'aquestes connexions porta un conductor, un presentador, un redactor, diguem que és la persona que dona la cara i explica què passa, hi ha una persona de producció que ha anat allà, que ha organitzat, que ha establert doncs, on es pot ubicar el vehicle, la transportable que enviarà la senyal a satèl·lit, lògicament un tècnic d'aquesta estació terrena transportable que per enviar la senyal a satèl·lit. Segurament hi ha alguna persona de so per controlar el tema del micro. Això és la base, el kit bàsic. Després, a partir d'aquí, doncs, pots anar-hi posant ajudants i gent que puguin... Lògicament, una connexió que hi hagi moltíssima gent, doncs, realment necessites més. És a dir, moltíssima gent que impliqui, que han de cuinar no sé què, o que han de parlar amb no sé qui, o que han de posar música, han de fer una actuació, llavors tot això va augmentant. Hi ha una reunió general amb tota aquesta gent? Sí, això es coordina la setmana abans, es fa una reunió, per una banda, amb producció, des del programa es fan per cada una de les connexions una petita fitxa on hi diu on s'ha d'anar, amb qui s'ha de parlar, on s'aparcarà, perquè la persona que s'encarregava dels directes ha anat a localitzar cada un d'aquests llocs. El redactor que s'encarregava de les connexions ha parlat amb cada un d'aquests llocs. Farem això i concretarem. I tot això acaba en un document que és una fitxa del directe, que ja et dic, descripció del lloc, què hi ha, què hi hem de fer, és a dir, aquí anem perquè fan, doncs una connexió que fèiem aquest any, fan un campionat de tirar mongetes fent la botifarra. Qui ho fa, per què ho fa, com ho han fet, des de quan, informació que pugui necessitar el redactor i llavors persones de contacte. Doncs l'associació que organitza és tal i aquest és el telèfon perquè no hi hagi problemes. A quina hora connectarem i a quina hora s'ha d'estar la citació i a l'hora que... Aquesta part de logística va coordinada per l'ajuntament de producció. Correcte, és a dir, l'ajuntament de producció coordina la part aquesta i hi ha una persona de continguts que també entre els dos. Llavors, la setmana abans es fa una reunió de producció i per una altra banda es fa una reunió de continguts, de redactors, de presentadors. Per què es fan diferents? Bueno, perquè a tots els presentadors els hi quedi clar com han de començar, com han d'acabar. Han de donar pas, han de tornar a la connexió, doncs se'ls diu, per exemple, heu d'acabar dient i això ha estat tot aquí a Vilafranca. I ja està. Per què? Perquè no sap si la connexió que anava després pot haver saltat o no, o pot haver canviat qualsevol cosa. Llavors, el millor és dir, aquí s'acaba això i ja està. Llavors, des de control ja es diu, doncs després d'això anirem a un altre lloc. Llavors, doncs, això són indicacions per redactors. Per productors, doncs, han de saber coses com horaris o satèl·lits o coses així, coses que als redactors no els interessen. Per això es fa aquesta separació. I després el redactor que té contacte amb els malalts, sí, és una única persona? Sí. O...
Sí, en aquest any era la Reyes i és... Bàsicament això et serveix, el fet que sigui una persona sap molt bé, són una quinzena de malalts, tampoc són tantíssims, amb la qual cosa pots saber, val, aquest any no? Havíem de tocar més o menys tots els òrgans, havíem de tocar també teixits, llavors doncs, aquesta persona ja sap qui té, qui li val, qui no li val. La Reyes fa molts anys que fa la marató, vull dir que fer-ho de nou, l'any passat ho feia una altra noia que ho va fer el primer any, emocionalment és complicat. Coneixes molta gent amb molts problemes. Malauradament, hi ha gent que ha de venir a la marató i es mor. No arriba a venir. Aquest any ens va passar al Videoescoles. Una de les noies que vam entrevistar al Videoescoles estava esperant uns pulmons i es va morir. En el programa va venir la seva mare per explicar-nos doncs, això, el procés, doncs, com de ser receptor va passar a ser donant, no? Vull dir... És heavy. Emotivament passen coses. Més dubtes, preguntes? Sí, jo volia preguntar digues. Si aneu malament de temps i heu de retallar continguts, que és el primer que salta. Això és un gran problema. El primer que salta et diré que seran vídeos. Per què? Perquè el vídeo el pots acabar posant en un altre moment. El que passa que, sí, i ara vas llarg, però bueno, un cop acabes una franja, diguem, tornes a començar a posar el marcador a zero, no? Perquè un cop ja has passat la franja del matí, llavors ja et dic, primer salten vídeos. Hi ha vídeos que s'emeten durant tot el dia. Ens sap molt de greu, però, clar, lògicament, no traurem coses que són més importants. El que és important doncs, són les persones que hi ha al plató. Si algú s'ha desplaçat fins allà, doncs aquestes són les persones que no intentarem no tocar. Pel mig doncs, hi ha connexions, per exemple, o traurem temps d'una connexió, una connexió que... Si hi ha 5 connexions que duren 5 minuts i els hi treus 2 minuts, estàs guanyant 10 minuts. Que la connexió queda menys, bueno, ho sentim, hem vingut, ho hem hagut de fer més ràpid, però almenys hi has anat, qui no? Qui és l'encarregat de prendre aquestes decisions? El director, el director hi té un dels subdirectors al costat, entre els dos van comptant. És a dir, la persona encarregada de comptar el temps és l'ajudant de realització, d'acord? ¿Vale? Ell és el que diu, anem 5 minuts passats, no? Llavors, això, el director i aquest ajudant de direcció, que és el de l'entreteniment, que aquest any doncs, estava al costat d'ell, diuen 5 minuts i comencen a mirar escaleta per davant què podem treure, coses que podem treure. I et dic, vídeos, escurçar connexions i bueno, mai s'ha hagut de treure cap persona, però s'intenta que llavors dona passos vagin més ràpid, potser treure minuts d'entrevista, ens sàpiga greu, però... I llavors doncs, això és el director el que acaba decidint qui és. En tot cas, si no és el director, és l'ajudant de realització el que en un altre programa oferia això. Digues. Vull saber si l'equip de la Marató és fixa any rere any o de què depèn, vull dir, la gent s'ofereix per formar part de l'equip o és directament direcció que va buscar persones concretes? Fins a quin punt algú fa de voluntari o... el fitxa per l'equip? Bé, bueno, hi ha dues parts, diguem. Hi ha la gent que està de... diguem que per planning els citen i treballen a la marató, i això és independent, és a dir, a TV3 tenen la idea de que qualsevol redactor ha de poder servir per un programa de música que per un programa com la marató, és a dir, que no hi ha una especialització. A nivell de producció i de realització, tampoc, però bueno, sí que es busca, per exemple, que la persona que porta vídeos sigui una persona que estigui acostumada a muntar, que la persona que porta escaleta sigui una persona que hagi fet treballar amb l'escaleta, només a nivell d'aquest. La resta és que hi càpiguen, és a dir, que aquella persona no estigui compromesa en un altre programa. Sabem que ara, a més, amb els moments de crisi que hi ha, tot això és molt més complex, hi ha menys gent, TV3 realment té menys
facilitat de maniobra a l'hora de contractar gent, per exemple. Al meu cas, jo sóc un guionista freelance que treballo per projectes i la majoria són a TV3 i llavors, doncs, bueno, més o menys, sóc jo el que em vaig organitzant. De l'equip base, diguem-hi, que són tots aquells que us he passat jo, doncs treballant més o menys des de l'octubre fins al desembre. La gent que venen pel dia de la marató venen a fer una reunió i venen el dia de la marató, vull dir que tampoc necessiten treballar-hi més. I aquests són els voluntaris. Llavors hi ha tota la gent de planning, de plató, per exemple. La gent de plató sí que són gent que se'ls hi paguen perquè se'ls hi diu tu treballaràs aquest dia. No? I és diferent de la gent que va de voluntària. Sí? Més o menys? Sí. Els continguts Digues. Dels vídeos sí. també són part de la feina del guionista o és un treball del guionista? Hi ha de tot, hi ha de tot. Per exemple, els vídeos de malalts s'encarrega únicament el redactor que fa malalts. Els vídeos d'activitats s'encarrega únicament la persona que fa, el redactor que fa les activitats. El mateix passa amb les crides, jo no m'hi poso. Ara, hi ha vídeos que recauen sobre mi. Normalment són vídeo de patrocinadors, per exemple, que és un vídeo que, bueno, que es fa perquè hi ha quatre empreses que donen molts diners i fan tota la logística telefònica, de gestió de diners, de donatius, etc. Que, com que fan això, se'ls hi compensa fent un vídeo que s'emet diverses vegades, aquest és un dels vídeos que normalment salta, perquè un que s'emet diverses vegades, llavors aquest vídeo el faig jo, també faig un altre que és Transparència, que és un vídeo corporatiu en què la Fundació La Marató explica d'on treu els diners, com es financia, on van a parar els diners, i aquests vídeos els faig jo. Normalment, la persona que fa el vídeo és l'encarregat del contingut. El director està al tanto, però no és el guionista el que... És a dir, sí que sé que hi ha cada vídeo perquè hi he de donar pas o perquè ho he de recollir, però no el contingut de que dintre. El contingut depèn del redactor que li toqui, que sigui encarregat. I com Digues. És que TV3, amb la quantitat de treballadors que té, agafa un guionista freelance i no compta amb algú de la casa? Sí, o sigui, no bé, per molt, sí. Per no, no. La primera resposta i que donen ells és perquè TV3 no té guionistes. És a dir, TV3 no té guionistes fixes. Per, bueno, això, és a dir, és una concepció del canal. TV3 agafa el talent a fora. Llavors, històricament, TV3 és una televisió de realitzadors, això suposo que us ho han dit, i històricament el realitzador era equivalent a un director, tenia molt de pes, ara ja apareix la figura del director. I entenen que TV3 és com una, diguem, l'estructura on s'ha de fer la televisió. El que és talent, és a dir, les persones que han de pensar, que han de ser creatives, que han de... El moment que una persona té el sou fixe i té tota la vida arreglada, doncs potser no es torna tan creativa, no? Això és uns... diuen això, eh? Jo no estic ni defensant-ho ni no. Per altra banda, aquesta idea de que, bueno, si tu no tens ningú i per cada projecte contractes la millor persona més ben preparada per aquell projecte, vol dir que també tindràs les millors persones sempre treballant per tu. Val? Llavors, amb aquesta idea que el talent es recull a fora. Coses d'il·luminació, tot el disseny d'il·luminació normalment es contracta a fora, per exemple. Hi han coses que a TV3 es fan a fora i en coses que es fan a dintre. Des de fa uns anys, degut a qüestions laborals, sí que s'ha entrat a contractar redactors de programa, que fins ara no n'hi havia, fins ara els redactors també eren personal que anava entrant i sortint, però bueno, conjuntures laborals doncs, han fet que aquestes persones hagin hagut de ser contractades per la tele. Però bueno, això és puntual i són els redactors, però guionistes, no hi ha categoria de guionistes a la tele. Sí, no? Més coses? Hi
Jo m'he fixat abans de l'esqueleta, potser és una tonteria, eh? Digues. Perquè posava playout i no sé el que volia. Playout, playout és un vídeo. Un playout és un vídeo, tira un vídeo. Vale, i es posa només en la... És a dir, es posa... Aviam... No, playout. És que... Per això he vist que hi havia diferents... Aquí, veus? Ho veieu aquí? Playout? Sí. Playout? És a dir, font, playout. És a dir, tirem un vídeo. En aquest cas, dona la casualitat que la crida solidària és un vídeo, per això posa playout, correcte. En aquí, recurs, tot i que és un recurs que no compta temps, sí que s'ha de tirar, és a dir, has de donar un top, i per això també posa fer playout la font. En aquest cas, això, com que és una connexió, control 4, és a dir, bueno, de la línia 4, això són coses internes entre la màster i el control de realització, per saber per quines línies ha d'entrar aquesta senyal. L'altre, doncs, passava a banda, però sí, playout és un vídeo. És un argot de retransmissions esportives o de connexions en directe, el que sigui. Fer un playout vol dir organitzar d'un lloc, m'enviaran un vídeo en satèl·lit, organitzem, reu la senyal, tira, play out. Molt bé, no, vull dir, bona observació. Us ha quedat clar mínimament el procés que segueix un guió d'un programa com aquest, sí? I fins un mes abans no tenim l'escaleta, tenim un mes per posar totes aquestes peces. Sí, més o menys la feina de... És a dir, jo entro més o menys 2 mesos abans del programa. El primer mes estic fent aquests vídeos que us comentava i començant-me a informar i a saber de què va i organitzar coses, no? I llavors és en aquest últim mes en què tens bàsicament fer l'escaleta i escriure el contingut, comptant que l'última setmana la lectura de guió és una setmana abans. Això me n'he oblidat de comentar-vos. Es llegeix tot l'equip, una setmana abans, es llegeix tot el guió, es queda un dissabte, i es va llegint tot, i es va perquè tothom sàpiga el que hi diu i com va, perquè quedi clar, perquè hi ha coses que potser no, això no ho farem així, o es decideix com que està tot l'equip, presentador, realitzador, productor, director, guionista, etc. Entre tots, en aquesta reunió, s'acaba establint això, no? Llavors, el guió, un cop passa per aquesta lectura de guió, abans, perdoneu, el guió, un cop jo l'acabo, l'he d'enviar a lingüistes. Sabeu que TV3 té un departament de lingüistes que són els encarregats de vetllar per la llengua. Més o menys, si una persona és guionista o treballa de redactor, té uns mínims, el que passa que, clar, és a dir, hi ha expressions, per exemple, que ells documenten. Jo, el meu gran problema, per exemple, és la diferència entre el ser i estar, una cosa tan simple com aquesta. No, no, us ho dic en sèrio. Som a no sé on. Jo sempre hauria dit estem a no sé on. Doncs no, és som, no? I quan jo poso som, llavors resulta que és estem, no? Vull dir que per això existeix el Departament de Lingüistes, que són els que acaben vetllant perquè la llengua, doncs, bueno, sigui de bona qualitat el que fem servir, perquè hi hagi expressions variades, perquè no estiguis tota l'estona dient el mateix, perquè no hi hagi paraules mal escrites, tampoc. Llavors, un cop està a passar per lingüistes, fem la reunió, llavors, amb tots els canvis, jo penjo un guió definitiu. Ara, és un guió que constantment van canviant coses, perquè el guió definitiu no el tindríem fins al dia abans. I clar, el guió ha d'estar abans, la gent el necessita tenir. Amb la qual cosa, per això són aquests pòstits, perquè són coses que van anar canviant, que no van estar en el guió escrit, però que jo em vaig haver d'escriure per poder-ho passar al teleprompter, perquè, lògicament, el teleprompter estigués actualitzat amb l'última informació i no hi hagués problemes. Això genera, és a dir, hi havia potser 8 versions de guió, de canvis i coses, més el definitiu, més el que passa per lingüistes, més la correcció, i, bueno, és una setmana que gestiones molts documents, molta informació, i realment és cansat, però, bueno,
suposo que vau veure que la gent anava per feina i enfeinada. Quantes còpies se'n fan? Mira, això és una cosa que cada vegada se'n fan menys, és a dir, t'ho imagina't, si fem 50 còpies de guió, quants arbres tallarem? Vull dir, és una cosa insostenible. El mateix passa amb l'escaleta. S'intenta fer el mínim de còpies. Ara ve una escaleta, és més fàcil, pot córrer més fàcilment que el guió. El guió, a més, hi ha un problema que hi ha noms, dades, informacions que... per la llei de protecció de dades, ni que sigui, no poden començar a córrer. És a dir, el que diuen aquí, els noms, adreces, etc., són de caràcter més o menys privat, tot i que tothom fa una sessió de drets, però no pots publicar-ho, no pots fer-ho córrer. És a dir, en quantitat, no? Llavors, presentadors tenen... teleprompter, el realitzador té el seu, el tècnic de so té el seu, el regidor té el seu i pocs més. Tota la resta està la informació, qui importa als altres està a l'escaleta. Noms i adreces, sí, és a dir, puc posar un caire on d'una persona, puc posar un telèfon, poso el nom i cognom i dic nom i cognom i la malaltia que té. Quina informació? És a dir, quina gestió farà algú que trobi això, o, per exemple... Però bé, és a dir, no surt d'aquest paper, no està escrit en el paper. Hi ha... Jo aquí hi poso moltes acotacions pels presentadors. Tingues en compte que aquesta persona, clar, són coses que no se saben, però que jo les sé. Cas concret, aquest any teníem... el primer trasplantat de cara de l'Estat total, no? Hi ha informació d'ell aquí, jo he posat el seu nom i cognom. A la tele només va, és a dir, només va aparèixer el seu nom de pila, no va aparèixer ni el seu cognom, per exemple. Hi ha informacions de, en aquest no hi ha telèfons, però hi ha guions que hi han d'haver el telèfon d'una persona, per exemple. Aquesta persona no volia ni que se sàpiga qui és, ni on viu, ni absolutament res d'ell. Era la condició que posava per venir a la Marató. En el moment que va entrar al plató, es van fer fora tots els fotògrafs de premsa que corren per allà. Va venir amb un cotxe, va aparcar al costat del plató, se'l va tenir apartat perquè eren una miqueta les condicions que volia. És a dir, no volia ni ser vist, ni volia parlar amb ningú, vull dir... Venia perquè el seu metge li havia demanat que fes aquest testimoni. Llavors, clar, tota aquesta informació s'ha de preservar. Llavors, són coses que apareixen al guió i que no poden córrer. La gestió de la part d'entreteniment, les actuacions, sí. Sou vosaltres qui aneu a buscar aquesta gent? O sí, és a dir... De tot, de tot. És a dir, hi ha una part de nosaltres mirem la cartellera, mirem les actuacions, i hi ha una altra part de coses doncs, que venen de la mateixa casa o de gent que des de casa o empreses que truquen i diuen sí, discogràfiques, més o menys, vull dir, ja se sap tot el que surt. I sí, doncs tothom espera que més o menys un moment o altre pugui sortir. Però hi ha un criteri per dir aquest canta, aquest no, o aquest actua? El nostre. No, aviam, el criteri és doncs, bueno, que sigui adequat pel programa. A nivell d'actuacions doncs, intentem que siguin d'aquí, per exemple, que tingui interès, que sigui visual, que pugui agradar. Una miqueta el criteri de que a l'audiència li agradi. Una cosa que això, un moment, això porta molts i molts mals entesos i enfados i gestions complicades, perquè hi ha vegades que hi ha gent que li has de dir ho sento però no tenim temps o no ens interessa o el que sigui. És una gestió clar, difícil. M'imagino que a tothom li interessa no? Tenir promoció gratuïta. Llavors, fins a quin tipus podeu, fins a quin nivell es pot rebre pressió de, o no? Fins a nivells sospitats. Sí. És a dir, si tu tens molt d'interès, doncs sí, l'última setmana truquen molts metges, perquè a mi no m'heu trucat, truquen farmacèutiques, tenim el remei miraculós pels trasplantats de fetge, per dir, vull dir,
tot el que digui aquí són noms ficticis inventats, no? Això que està... truca moltíssima gent que vol aparèixer. Llavors, una miqueta, per això us deia inicialment, TV3 és una televisió pública que vetlla per els interessos, en aquest cas informatiu o divulgatiu, o de màxim entreteniment. I en aquí doncs, el criteri, intentem que valgui, és el criteri de les persones que hi estan treballant, que són persones qualificades per fer-ho i que doncs, no estan venudes a una marca ni a uns interessos econòmics. Bueno, no em referia tant a la part mèdica, sinó a la part d'entreteniment. Mm. Quan a productores, doncs això... També, eh? També, dir, també. Doncs, portem els brothers, que són ara els que estan super de moda de hip-hop i tal, i no portem... Els que siguin, sí. Sí, sí, sí. Perquè aquests que estan a tot arreu... I si volen, faran com jo faria també, eh? Tota la pressió que tingui a les meves mans per fer, i trucaré, i parlarem un altre, i diré, escolta, digue'ls i que no sé què. Sí, sí, vull dir, sí, sí. I quan deia il·limitat o insospitat, vol dir que poden picar molt alt. És complexa. I això passa pel director o és producció? Passa al director. El director és el que decideix el contingut. I això ho vull o això no ho vull? És a dir, qualsevol, quan us trobeu en aquesta situació, qualsevol dubte que tingueu, director, tinc això, ho volem o no? Compres o no? Sí? Vale, doncs vinga. És el Xavi Abad, no? És el Xavi Abad, sí. Ha fet moltes de maratons, també, vull dir que criteri de moment en té. El vau conèixer? El... No, no. Ens ha passat per allà, però, Xavier, no. Ah, però va passar per allà. Sí, estava per allà, plató, sí, però no. Mm. Algú més? Bueno, dir-vos això, que passaré que us pengin els vídeos aquests, perquè en tenia moltíssims. Penso que pot ser interessant, moments i coses així de, del programa. Vale? Que espero, bueno, espero que us hagi entretingut una estoneta, us hagi interessat i que us serveixi pel màster, vaja, que en definitiva és el que interessa. Vale? Gràcies. Vosaltres. Gràcies.